Des del Mobile World Congress de 2006 fins avui, aquest congrés ha guanyat el reconeixement i el prestigi internacional. No hi ha dubte que la història d'aquest congrés a Barcelona és la història d'un èxit assolit al llarg d'anys de treball. Un èxit que li devem, en primer lloc, als barcelonins, al seu dinamisme i esperit emprenedor, que a més tenen l'oportunitat d'assumir un paper central per a la seva ciutat en el gran repte d'un món cada cop més urbà, ja que és un fet que ja més de la meitat de la població mundial viu en ciutats. Li devem també a tots vostès que any rere any acudeixen a aquesta trobada implicats directament en el desenvolupament d'aquestes noves tecnologies, persones que gaudeixen també de Barcelona. I li devem així mateix el compromís i la col·laboració entre el Govern Central, la Generalitat de Catalunya i l'Ajuntament de Barcelona, que al costat de les corporacions i entitats com GSMA i la Fira de Barcelona han fet possible aquest èxit continuat. La cooperació institucional amb objectius clars i en benefici de tots és una clau evident d'aquest èxit. Aquest mateix compromís fem de les nostres administracions, corporacions i companyies ha de ser sempre un propòsit essencial perquè aquesta trobada segueixi consolidant de cara al futur la seva projecció i influència a tot el món. I ho faci des d'aquí mateix, des de Barcelona, candidata per albergar el Centre Tecnològic Europeu que desenvolupi la tecnologia 5G.